coses que no es poden traduir. Per això, en el Diari de Barcelona, els fets són en versió original. I aquest dissabte, per seguir el Barça, el suplement Diari del Barcelona. Bon dia, benvinguts a l'alegria de la casa. Com diu aquesta cançó de Jordi Pou, per cert, felicitats, Jordi Pou. Efectivament, avui és Sant Jordi. Avui és aquesta diada tan tradicional i tan important a tot Catalunya. 23 d'abril, diada de Sant Jordi, celebrant-la en directe, com cada dia, des de la ràdio. Des de Ràdio Barcelona, al magazín del migdia, l'alegria de la casa. Avui molt alegres i molt festius, perquè el temps acompanya, el temps és bo i convida a sortir al carrer i a celebrar la diada tradicional a Catalunya, el llibre i la rosa. I nosaltres, des del programa, volem afegir el llibre, la rosa i la tieta. Ai, gràcies, oi? Ai, quin matí tan maco tindré avui, ho presenteixo. Bon dia, tieta. Bon dia, maco. Gràcies, tieta. A vosaltres. Un matí, efectivament, molt maco. Avui un programa molt especial, diada de Sant Jordi. Volem compartir amb els oients de l'alegria de la casa, mitjançant el telèfon, com sempre, la línia de comunicació amb ells, aquesta diada, aquesta festa. I compartir la festa amb gent que la celebra d'una forma ben especial. Compartint la festa des del carrer amb la unitat mòbil i compartint la festa amb els escriptors que avui són notícia. Tindrem aquí a l'estudi alguns dels escriptors que avui presenten novetats, com Montserrat Casals, que ens presentarà la biografia de Mercè Rodoreda, una de les dues biografies que avui apareixen. Parlarem d'aquí a uns moments amb Antònia Macià, vídua de Josep Tarradellas, que es troba ja amb nosaltres aquí a l'estudi i que volem saludar. Bon dia, senyora Antònia Macià. Bon dia. Bon dia. Moltes gràcies per estar amb nosaltres en directe. I bon Sant Jordi. Moltíssimes gràcies, molt amable. És prou coneguda la frase que diu que al costat d'un gran home sempre hi ha una dona, una això gran dona. Això ho diuen, això ho diuen. No sempre és el mateix. Evidentment a la vida... I per mi no sé si ho ha sigut o no. Jo crec que sí. Nosaltres modestament creiem que sí. Evidentment a la vida de Josep Tarradellas hi ha una gran dona, Antònia Macià, sense la qual el gran polític no hagués suportat el pes de la responsabilitat i de l'exili. I avui estem contents de que sigui a la ràdio, a Ràdio Barcelona, en un dia tan especial com aquesta diada de Sant Jordi. Si li sembla, senyora Antònia Macià, anem al carrer, als carrers de Barcelona. Vostè ve precisament ara del Palau de la Generalitat. Això mateix, ple de gent. Ple de gent, ha anat aquest matí a la missa tradicional. A la primera missa, a la missa. No s'ha quedat a la xocolata? No m'he quedat a la xocolata. Però sí que ha pogut veure l'ambient que respirava aquest matí. Exacte. Ambient festiu. Festiu, un ambient amb moltes flors i molt bonic, molt bonic. Flors, llibres... Realment, moltes persones, moltes persones. Realment és molt bonic aquesta germanor entre els llibres, les roses i la gent que dona la diada de Sant Jordi. El que voldria és que la germanor existís en tot hora, no precisament per Sant Jordi, sinó que sempre. Avui celebra la diada de Sant Jordi. Per això tots els oients també estem conjuntament celebrant aquesta diada des de la ràdio. Tieta, li sembla? Anem a veure com està l'ambient al carrer? Sí, anem. Ja que no hi he pogut anar-hi perquè és que va venir de pressa aquí. Nosaltres des d'aquí, des de l'estudi, dins de la ràdio, tenim una gran finestra oberta al carrer, que és la unitat mòbil. Alfons de Ros i Gemma Nierga passejant-se pels carrers de Barcelona. Bon dia, Gemma. Hola, molt bon dia, Jordi. Nosaltres estàvem parlant ara amb un noi que és de París, un noi francès,
que hem trobat per aquí al carrer passejant. I el noi ens ha dit una cosa que realment reflexa molt bé el que és el dia d'avui. Ell es preguntava, això no és un dia festiu a Catalunya? És a dir, no podia entendre com era un dia laborable quan els carrers de Barcelona estan absolutament abarrotats de gent i concretament al punt on nosaltres ens trobem ara, que és l'enllaç de Rambla Catalunya amb les Rambles, és a dir, la vorera de Plaça Catalunya de més de 28 metres que la converteix en una de les voreres més amples de Barcelona. Hem vingut fins aquí perquè hem pensat que era avui, sens dubte, un dels carrers estrelles de la ciutat, ja que està estrenat recentment. Ahir la tarda l'alcalde el va inaugurar i suposo que moltíssims barcelonins han aprofitat per estrenar-la i per passejar-se i per provar això d'anar d'una punta a l'altra de les Rambles i de Rambla Catalunya. Una de les persones que també ha aprofitat aquesta vorera és un floristero. Hola, molt bon dia. Bon dia. Veig que està aquí vostè amb les roses. Com va la venda, de moment? Més o menys. Més o menys? Més o menys. No, molt bé. Todavía no es la hora. Todavía no es la hora buena. ¿Cuál es la hora buena? Cuando salgan a comer, a la 1:30, por ahí. 1:30, 2 de la tarde. Decía yo que usted ha aprovechado y ha estrenado este trozo de acera de la Rambla de la Plaza Cataluña. Sí, que es muy bonito. Realmente está muy bien hecho y muy bien aprovechado. ¿Le gusta? ¿A cuánto están las rosas este año? A 300 pesetas. ¿300? 300. Está bien. ¿La gente se queja o no? No, no, al contrario. La gente compra con mucho. Em sembla que hi ha preus més cars, fins i tot, eh? De ánimo la gente. De 1.000 pesetes i tot. No és de los precios más caros, eh, las rosas que usted vende. No, no, yo suelo venderla al precio que me parece bien. No, no me preocupa mucho como la venden los otros. Ya, muy bien. Pues muchas gracias. Que tenga un buen día. Molts vianants, Gemma, imaginem en aquests moments fent aquest recorregut que avui es pot fer per primera vegada des de la Diagonal fins al port, la Rambla de Catalunya i les Rambles conjuntament. Des d'avui, ahir al vespre s'inaugurava aquestes obres i ja es pot passejar. Tieta, quina meravella, eh? Des de la Diagonal fins al port. Jo li volia preguntar també a la senyora Antònia Macià què li sembla això que s'hagi unit a través d'aquesta obra tota la Rambla Catalunya i les Rambles. Escolti, és que ho trobo preciós perquè primerament és una cosa que es havia de fer. Sempre estàvem d'esquena al mar. Com era possible que visquéssim a l'esquena al mar? Clar. És una cosa tan preciosa, home. I tant, si és una ciutat privilegiada. Exacte, privilegiada. I tant. I doncs ara i això. Sí, sí, està molt bé. I que maco que és passejar, oi? Poguer, ja, com dèiem, començar la Diagonal i passejant, baixant... Afortunadament vostè, que és jove, i vostès que són joves, ho veuran a Barcelona quan estarà acabat, però realment és una obra fantàstica. Li agrada? Que crec que quedarà, perquè com el senyor... com es diu l'alcalde? Maragall. Maragall, això mateix. Sí. El Maragall quedarà com un home que ha transformat Barcelona, sí, sí, fet de molt. Cara al mar. Exacte, exacte, exacte. I li agrada a Antònia Macià aquesta nova Barcelona, aquesta Barcelona? Aquesta nova que veig ara m'entusiasma i m'agradaria veure-la. El que, llàstima és que jo sóc massa gran. Ja la veurà, ja la veurà. Si realment vol. Serà una casa, un país preciós. Sí. Sí, sí, en tinguem 17 quilòmetres de platja, 17 quilòmetres de platja. Sí, sí, això és una meravella, una meravella. Per això ens envegen de vegades, oi? Està clar. Seguim des del carrer novament a Unitat Mòbil. Gemma, més documents sonor des del carrer. Atenció, Unitat Mòbil.